Sari, juntament amb la Neus Ibáñez, de l'exposició salvadoriana que hi ha aquí al l'Institut Ibáñez. I bé, avui ens parlarà d'això ara. D'aquí poc farà aproximadament un any que es va inaugurar l'exposició i es va pensar que era un bon moment per que algú que ha treballat tant i que coneix tan bé expliqués una mica què s'ha fet, què s'està fent i què es farà en el futur sobre la presentació. I després, si us sembla bé, passarem a l'aula polivalent i veurem una mica l'exposició al cap. Molt bé, moltes gràcies i gràcies a tots per haver vingut a sentir aquesta xerrada. Jo realment, com que l'exposició està oberta des de fa, doncs, com s'ha dit, gairebé un any, en maig farà l'any, i encara estarà, si tot va bé, un any més, no havia pensat centrar la xerrada en la exposició. Si l'heu vista, doncs millor, si no l'heu vista, aneu a veure-la. Jo he fet algunes visites i en faré encara algunes visites guiades. Després, a més, anirem a veure els mobles originals del rabinet i, per tant, jo havia pensat que podia ser més interessant centrar-nos en unes reflexions al voltant de la col·lecció Salvador i del seu significat i de la seva trajectòria històrica, no tant en el passat, quan era dels Salvador, sinó especialment des de que va tenir un patrimoni públic, no? Des de que es va fer, va passar de les mans privades de la família a mans públiques. I al voltant d'aquesta col·lecció i d'aquesta llarga història de la trajectòria, pensar els treballs que, la tasca que podem considerar que hem fet fins ara, els treballs en marxa i les perspectives del futur. Sobre dos supòsits que jo espero que alguns dels implicats que estan aquí presents estiguen o compartisquen amb mi, i si no, després espero que puguem debatre-ho aquí també públicament. Aquests supòsits és que, des del meu punt de vista, el millor de la tasca feta s'ha fet sobre dos pilars fonamentals. Un és, i no prengueu això com una qüestió necessàriament negativa, un és el voluntarisme de moltíssima gent, i un voluntarisme, una voluntat de treballar per la col·lecció, d'interessar-se, de posar el millor de l'especialitat de cadascú. I després, el segon pilar, una col·laboració institucional sense la qual no hagués estat possible, això és cert, però també és cert que sense el voluntarisme i sense passar per damunt, fins i tot algunes vegades, de determinats problemes institucionals, aquesta tasca no hauria arribat a on ha arribat. I per tant, a l'hora de reflexionar sobre les tasques en marxa i les perspectives de futur, des del meu punt de vista, no s'ha d'oblidar que això ho hem fet fonamentalment amb una mentalitat de treball cooperatiu. És difícil esbrinar en tota la tasca feta en els darrers anys un lideratge o una coordinació executiva o un poder fàctic que hagi dissenyat tot el pla. En realitat, des del meu punt de vista, és fruit d'un treball cooperatiu i basat, com dic, en una mínima lleialtat institucional. Aquí hi ha moltes institucions implicades. Està implicat l'Institut Botànic de Barcelona, està implicat el Museu de Ciències Naturals de Barcelona, està implicat, per tant, l'Ajuntament, està implicat, per tant, el CSIC, està implicat la Generalitat. Vale. Un mínim de lleialtat institucional ha estat necessari, però realment, sense el voluntarisme de molta gent i sense la mentalitat de treball cooperatiu, no ho hauríem fet. Per a molts d'aquestes persones que han col·laborat, per a molts de nosaltres, i ara utilitzen la primera persona del plural, el treball al voltant de la col·lecció Salvador és un a més del nostre treball. És una cosa que hem volgut fer per decisió pròpia i que
moltes vegades no està directament implicada en les nostres agendes professionals, però ho hem fet per altres consideracions, entre les quals figura també un cert compromís cívic. Jo sé que aquestes coses de vegades sonen com paraules buides, però en el cas de la Col·lecció Salvadora, en el cas de la meva experiència personal col·laborant i treballant amb tantíssima gent, no crec que sigui una paraula buida. Sense aquest mínim compromís cívic i voluntat cooperativa, jo crec que no estaríem en el punt en el qual estem. Lo qual no és per a cantar massa lloances, perquè hi ha molta tasca per fer, hi ha molta feina per fer. Molt breument, una història que probablement ja sabeu, però jo voldria partir, avui ja dic, ens oblidem provisionalment de tot el que és la col·lecció en mans privades, de la seva fundació a principis del segle XVII, fins a aquest moment, el moment de la incorporació. Incorporació està entre virgulades perquè és el terme emprat en el Diari Oficial de la Generalitat, en el decret publicat el 28 de gener de 1938, per el qual s'incorporava la Col·lecció Salvador a la Conselleria de Cultura. Per això el decret continua per aquí, aquest és un altre decret, el decret continua per aquí, però està signat igual que aquest per el president Lluís Companys i per el conseller de Cultura Carles Pi i Sunyer. Ja sabeu que això va significar que un grup de gent, fonamentalment treballadors del Museu de Ciències Naturals de Barcelona, va anar al Penedès i se'n va portar la Col·lecció Salvador. Sabeu també, i això ho hem dit moltes vegades, que en realitat l'atractiu fonamental en aquell moment per a Pius Fontiquer i per a molta altra gent que estava i que tenia al seu càrrec les decisions en el Museu de Ciències Naturals, l'element fonamental de la col·lecció era l'agrari. I de fet, el que diu el principi del decret és el famós herbari Salvador. El que passa és que evidentment també, vull dir, en la incorporació i la incautació vingueren totes les altres coses, però la valoració fonamental de la gent directament implicada en allò era que l'herbari no es perdés, i era l'herbari el que es deia i s'individuava com el gran valor científic que aleshores tenia la col·lecció. Ara bé, això és un decret, però això és la imprescindible dotació pressupostària per a fer aquestes coses. Vull que reflexionen sobre això, però fixeu-vos que la conjuntura és gener del 38. En gener del 38, per a la Generalitat Republicana i per al govern de la República Espanyola, les coses pintaven molt malament. I tot i així es pren la decisió i tot i així es dota pressupostàriament 5.000 pesetes per a poder fer-la. No és només una declaració d'intencions, és una declaració que va acompanyada d'una dotació pressupostària en uns moments de conjuntura bèl·lica com gener del 38. Aquí m'agradaria recordar, perquè jo crec que aquestes coses cal recordar-les, que evidentment el compromís de la Conselleria de Cultura de Carles Pi i Sunyer amb això és un exemple més de molta de l'activitat de rescat i recuperació que es va fer en conjuntura bèl·lica del patrimoni català, com per part del govern espanyol de la República també es va fer del patrimoni de tota Espanya. Penseu que la República Espanyola, el govern de la República Espanyola, va mantindre uns pressupostos més alts per al Ministeri de Cultura, per al Ministeri d'Educació que per al Ministeri de Defensa durant els 3 anys de la Guerra Civil. Algú pot dir cínicament, vale, per això perdi la guerra. Però crec que de tota manera aquest és un valor que en una conjuntura completament diferent, però en època de retallades i de per a on retallem i per a on no retallem, caldria conservar la memòria, i conservar la memòria no només per conservar aquella actitud, sinó en certa manera per a tractar també d'implementar-la en l'actualitat. Bé, i ara ja sabeu, i si algú de vosaltres no ho sabeu, doncs us ho dic, que el 16 de desembre del 2014, i uns dies després es va publicar en el mateix Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, però el d'ara, la declaració de bé cultural d'interès nacional de la Col·lecció Salvador. Han passat 76 anys des del moment en què aquesta incorporació es produeix a mans públiques
fins a la declaració de bé cultural de patrimoni d'interès nacional. Perdó. Bé, ja sé que 76 anys és una exageració, també és veritat que pràcticament la meitat d'aquests 76 anys van transcórrer enmig d'una dictadura feixista com la del general Franco, i això, bueno, pot explicar algunes de les coses. Altres de les coses no les explica només la dictadura, sinó també la transició i determinats maneres i problemes institucionals que van haver de passar. De tota manera, al llarg d'aquests 76 anys, que han trigat, diguem, a donar la necessària protecció legal al patrimoni, a la col·lecció Salvador, s'han fet moltes coses, i sobretot s'ha continuat una tasca de treball prou continuada que després tractaré de resumir. El principi d'aquesta incorporació o de legalització per part de les autoritats franquistes del fet protagonitzat per la Generalitat Republicana és, bueno, uns anys de l'any 41 a l'any 45, són els anys en els quals la gent que ha quedat en al front tant de l'Institut Botànic com de la secció de París, fonamentalment Antoni Dolors, però no només ell, també, i veieu aquí que això ho signa el que es va mantindre, era conservador del Museu de Ciències Naturals de l'època republicana i després, en els primers anys del franquisme, director de l'Institut Municipal de Ciències Naturals, que és el professor Ardillo, i firmen aquí un dels molts informes que al llarg de l'any 41-45 es fan adreçats a l'Ajuntament de Barcelona des del punt de vista de la legalitat franquista, encara que legalitat franquista va semblar un oxímoron al final. Diguem, hi ha una legalitat franquista, des del punt de vista de la legalitat franquista tot allò era municipal, perquè evidentment la Generalitat és abolida i deixa d'existir, i aquestes coses és l'Ajuntament franquista de Barcelona, de la ciutat, el que s'encarrega d'això. Bé, diversos informes de Bolós, de Pardillo i d'altres responsables acaben aconseguint que les autoritats municipals, davant d'una reclamació de la família que havia estat en l'any 38 i li havien incautat, davant d'una reclamació de devolució, pren la decisió d'adquirir la col·lecció. I la col·lecció s'adquirís per una decisió presa a finals de l'any 1945, per 150.000 pessetes s'adquirís la col·lecció. Això és un document, la fotografia és de Josep Maria Montserrat directament, o sigui, me la va enviar al mòbil quan va trobar el document, i aquí pues, l'ha plantificat, perquè això no és de gran qualitat, però la culpa és del meu mòbil, per dir, no fa tant de temps que aquest document s'ha trobat i l'ha trobat Montserrat. No? Bé, aquesta és la primera adquisició i, per tant, una inauguració, que es fa aquesta inauguració. Hi ha diverses fotos d'aquesta inauguració, com que algunes se fan servir en l'exposició, jo aquí us ensenyo altres. En l'exposició podeu veure un parell més. Bueno, a mi crec que les fotografies diuen molt sobre, bueno, l'època, el panorama, les autoritats que fan aquesta inauguració a l'Institut Botànic en la seva seu de baix, clar. Que aquesta era la instal·lació del mobiliari i de la col·lecció Salvador en aquell indret. I aquí hi va estar preservat, però sense un accés públic obert, malgrat aquesta inauguració davant de bisbes, alcaldes i governadors civils, però aquí es va preservar i aquí es va lluitar per obtenir una manera de finançar un accés al públic i unes condicions millors, però la veritat és que durant molts anys això va estar, sí, a l'accés de determinats investigadors, però no a l'accés del públic, i això va contribuir a aquesta pèrdua de memòria sobre l'existència d'aquesta col·lecció. Una col·lecció que esdevé pública enmig de la guerra i que després està en un lloc, pues, que on no hi ha un accés
fàcil, malgrat això, vull dir, no vaig a... ho he posat deliberadament així en aquesta pel·lícula, perquè m'ho dono compte que malgrat això es fan moltes coses, eh? Diguem que el segle XX, aquí s'acaba, quan s'acaba el segle XX, des del segle XX hi ha sobretot publicacions i estudis de tota mena, eh? Jo he posat alguns d'ells i dels que crec més representatius, no? Per suposat, els primers articles de Bolon, no tan sols a Col·lectània Botànica, que com sabeu és la revista de l'Institut, sinó a altres llocs, fins i tot alguna intervenció radiofònica tractant de donar a conèixer l'herbari, no? Uns articles del que llavors era catedràtic de Història de la Farmàcia, Guillermo Folk-Jou, en els anys 50, el que pot ser és l'obra fonamental o resum de tota la tasca de Bolos en 1959, és un discurs de recepció a la Real Acadèmia de Farmàcia, que reuneix tot el que Bolos podia dir al llarg de tots els anys, sent la persona que més directe accés ha tingut a la col·lecció fins a aquest moment. No tan sols per les seves responsabilitats en el botànic, sinó perquè també en l'època de la Generalitat Republicana i de la incautació és un protagonista destacat, de fet és ell el que va acompanyar d'altres persones al Penedès a per la col·lecció. No? Després, una cosa que probablement sí que sabeu més o és més coneguda, del 72, Ramon Folk publica un recull de les dues versions manuscrites del viatge d'Espanya i Portugal que fa Joan Salvador i Riera acompanyat dels germans Jussier. I després m'agradaria destacar les tesis doctorals. Jo crec que bona part de la tasca inicial es fa gràcies a la voluntat de determinades persones que fan tesis doctorals dedicades a això. Cronològicament la primera és la del 85, d'Immaculada Cavaller, sempre a la Facultat de Farmàcia de la Universitat de Barcelona, que dedica a la Nissaga Salvador la seva tesi doctoral. Després, molt poc després, l'any 88, vindrà la tesi de Josep Maria Camarasa, que es publica l'any següent en un volum. I algunes altres coses que vegeu aquí, l'article d'Àngel Romo sobre l'herbari, que després se'n publica un altre en el 95. Bueno, Camarasa, en el 93, comença ja a publicar la sèrie que ell anomena Salvadoriane, de la qual crec que hi han publicat ja 5. L'article d'Abat sobre la col·lecció paleontològica apareix en l'any 97 i Abat ha continuat col·laborant i treballant sobre aquesta part de la col·lecció. I a l'Autònoma de Barcelona, en l'any 99, Maria José Pascual Benassar presenta un treball de recerca, que en realitat crec que és una tesina de llicenciatura, dedicada a Bonaventura Serra, on es parla de la relació de Bonaventura Serra amb la col·lecció i on se descriu com estava la col·lecció en el segle XVIII. Això és un llibre que després es publica en el 2003. Vale. S'acaba el segle XX. En el 99, com heu vist, hi ha un nou conveni entre l'Institut, entre el CSIC i l'Ajuntament per a l'Institut Botànic de Barcelona. Aquest nou conveni implicava ja la decisió de dotar d'un nou edifici a l'Institut i d'una ubicació amb garanties de conservació i de contemplació al públic de la col·lecció. Això esdevé en una altra inauguració en el 2003, quan s'inaugura aquest edifici i aquesta instal·lació, que és la que ara molt crescuda i, des del meu punt de vista, molt més espectacular encara veurem en acabar aquesta xerrada. En els pocs anys del segle XXI se concentren novament altres activitats, de les quals bueno, destaquen, a més, altres tesis doctorals, especialment la tesi doctoral de Neus Ibáñez de l'any 2006, dedicada als herbaris històrics, que significa, diguem, la recerca científica sobre l'herbari Salvador més completa i ambiciosa feta fins a aquest moment. També és veritat que en el 2004 s'ha fet una exposició amb motiu del Fòrum de les Cultures, i l'Institut organitza una exposició que li encarrega com a comissaris a Josep Maria Camarasa i a Agustí Camós. No és una exposició sobre la col·lecció, és una exposició sobre la història de la ciència
i de la història natural, que es diu de la curiositat a la perspectiva, on s'utilitzen de tota manera materials de la col·lecció. I ja comença un cert grau d'internacionalització de les publicacions científiques. Això m'agradaria, com a punt de reflexió de futur, deixar aquesta qüestió. Jo crec que manca encara, i no per ambició de alguns dels implicats, manca encara una forta aposta per internacionalitzar tot el que hem fet fins ara i col·locar en context científic internacional a la col·lecció. És cert que s'han fet ja algunes coses, senyaladament en el camp de la botànica, òbviament, per citar alguna cosa, que seria per ells l'article en Taxon de Neus, de Montserrat i de Ignasi Soriano. També l'article que publicaren Neus Ibáñez i Josep Maria Camarasa en Archives of Natural History, amb la correspondència de Joan Salvador i Riera amb James Pettibe. Jo crec que aquesta és una línia que ara que s'han fet moltes coses al voltant de la col·lecció, caldrà en el futur ser més ambiciosos en aquesta qüestió. S'han donat algunes coses molt interessants també a nivell de divulgació. Jo crec que és molt important aquests volums de la sèrie de Barcelona 1700 de la col·lecció dirigida per García Espuche. Hi ha un sobre jardins en el 2010, amb un capítol de Montserrat i Neus Ibáñez, i n'hi ha un altre en 2011, exactament, en 2011, sobre medicina, cirurgia i farmàcia. Això és una voluntat ja de divulgació, d'arribar al gran públic, mitjançant una col·lecció molt ben feta i molt ben dissenyada, on el protagonisme del Salvador en el seu moment té ja una situació històrica convenient, no? És interessant també destacar que en el 2008 es publica el catàleg de la biblioteca, Salvador, basat en un esforç catalogràfic molt seriós, però que feia molts anys que s'havia fet, i que finalment veu la llum en el 2008. Aquí teniu una presentació, també hi ha autoritats. Ja sé que aquestes autoritats tenen legitimitat democràtica i les altres no. Però, vull dir, us ensenya l'estil fotogràfic de com les autoritats entren al gabinet i veuen el gabinet, i altres autoritats diferents, evidentment, amb la legitimitat democràtica i amb una presència de públic que, si us doneu compte, en l'altre reportatge d'aquella inauguració no n'hi ha, és una inauguració en la qual no n'hi ha públic, no? El qual és molt simptomàtic de la no legitimitat d'aquelles autoritats. Aquesta és el motiu, a més de la renovació del conveni del CSIC. Vale, i ara arribem a la gestació del projecte de desenvolupament. Això és la portada del catàleg. Com sabeu, s'ha publicat un catàleg en tres llengües, en català, castellà i anglès. No és exactament, no és només el contingut de la exposició, sinó una miqueta, vol ser una miqueta més, amb realment unes il·lustracions, jo crec que força interessants. Tot el material iconogràfic que n'hi ha aquí procedeix de la pròpia col·lecció. No cal anar a demanar préstecs i drets d'altres il·lustracions, tenim com tenim, no tan sols la meravella dels gravats de la biblioteca, la Biblioteca del Salvador, amb més de 1.200 volums, que reuneix pràcticament tota la producció científica interessant en història natural i en medicina i en farmàcia dels segles XVI al XVIII, té, naturalment, una riquesa a l'hora de gravats i de trobar el joc, que no ha calgut en absolut anar a buscar alguna cosa per a il·lustrar-lo. Tot això està fet, diguem, amb els propis recursos de la mateixa col·lecció. Bé, l'exposició té una gestació llarga, diguem, però en 2011, fonamentalment, és quan se presenta per primera vegada el projecte de fer-la, i com sabeu, s'inaugura en el 2014. En el projecte de la exposició, que es presenta tant a l'Institut Botànic com al Museu de Ciències Naturals, en el projecte es posa de manifest
tot aquest treball de molta altra gent que hem vist abans, es tracta de més també d'implicar, ja dic, ja ho he dit abans, amb el voluntarisme necessari, perquè moltes vegades no hi ha una vinculació institucional, ni un contracte, ni res de tot això, però sí que n'hi ha un treball cooperatiu que permet que aquest projecte es pugui dissenyar. El projecte final, el comissariat, el dissenyem Neus Ibáñez i jo, però evidentment sense tota aquesta tasca anterior, i sobretot la implicació, la necessitat de que era absolutament necessari comptar, abans del dia de la inauguració de l'exposició, comptar amb un inventari, una catalogació dels fons el més tècnicament perfecte possible, i això implica, naturalment, un suport pressupostari necessari per a fer no tan sols les tasques d'inventari i de catalogació, sinó també de restauració. Hi ha que restaurar diverses coses, fonamentalment els calaixos i els seus continguts. En l'exposició veureu moltes fotografies. Jo he procurat portar aquí altres que no estan en l'exposició, d'abans i després, de la tasca dels calaixos, i, bueno, i de la tasca dels pots de vidre i de la tasca no tan sols de la restauració i la neteja d'aquests elements, sinó també, com podeu veure, bueno, les tasques necessàries per a l'inventari i la catalogació amb els estàndards internacionals necessaris, i amb també les tasques de revisió peça per peça i d'identificació peça per peça que comencen durant tota l'elaboració, durant els 3 anys d'elaboració de l'exposició. Per tant, l'exposició va de la mà d'una dotació pressupostària per a fer l'exposició, va de la mà d'una dotació pressupostària imprescindible per a fer aquestes tasques, per a contractar gent especialitzada, per a contractar bons professionals que puguen fer aquestes tasques. I sense això, l'exposició no tan sols no s'haurà fet, sinó que no tindria, o almenys des del meu punt de vista, el balanç positiu que es fa de l'exposició. No tan sols es pot xifrar el nombre de visitants o en ressò en la premsa, sinó que aquesta tasca d'inventari, de catalogació, de restauració, de revisió, se va començar a fer llavors, s'està continuant fent, encara pràcticament ara hem assolit una fase important ja en la qual es pot fer ja una memòria, però hi ha molta per fer, i esperem que això torni a anar acompanyat necessàriament d'una dotació pressupostària per a mantenir els contractes de la gent que ha fet aquesta tasca. En aquests anys hi ha gent que ha esdevingut l'especialista número 1 en allò que està fent, i allò és un treball, i una, a la vegada que s'ha fet un treball tècnicament molt bo, s'ha fet una capacitació i una formació que no podem esmerçar ara ni podem quedar-nos a meitat. Necessitem, i si en l'any 38 es va fer, no veig per què ara una anomenada crisi econòmica ens ha d'impedir o ens ha de servir d'excusa per a no mantenir aquesta aposta pressupostària per a continuar amb els contractes i per a continuar donant-li a la gent que ho està fent l'oportunitat de rematar bé la feina. Bé, i durant les tasques de preparació de l'exposició, un vell somni de tots els que en alguna ocasió havien tingut oportunitat de llegir la documentació que es conserva perfectament aquí a l'Institut, la documentació generada en el 38 en temps de la incautació, tots els que havíem llegit aquella documentació guardàvem la sospita de que en les circumstàncies de gener-febrer del 38 no s'havia portat tota la col·lecció anava a dir al museu, però en realitat es va portar a Sant Gervasi, com sabeu, perquè les circumstàncies bèl·liques feien que fos impossible dur-la als edificis del parc de la Ciutadella, perquè els bombardaments a l'estat tan a prop del port i de la estació de França eren molt perillosos. Bona part de la col·lecció del museu ja havia viatjat a una torre en Sant Gervasi, i ahir és on va anar lo del Penedès, no? Bueno, però teníem la sospita de que allà
alguna cosa havia quedat. No? Això és una cosa que, ja dic, qualsevol que ha llegit aquesta documentació l'ha tingut a seguir. La gent de l'equip d'exposicions del museu, quan jo els vaig insistir en que estava aquesta sospita, bueno, pues resulta que l'Esther Galimán, una de les persones de l'equip d'exposicions que dirigís el Guirà Ferragú, l'Esther Galimán és de Vilafranca, del Penedès. I va pensar, escolta, que no aniré a l'Ajuntament i veuré de quin és actualment la propietat d'aquesta masia. Aquesta és la foto anterior, no posa fotos recents perquè no puc posar-les, però bé, aquesta és una foto antiga d'aquest anomenat per alguns castell de la Bleda o masia de la Bleda, on l'any 38 es van endur les coses. Vale. L'Esther Galimán averigua de qui és la propietat de la masia i esbrinem, quan ella porta el nom del propietari actual, esbrinem que és la mateixa persona que tenia 6 anys quan es va produir la incautació de l'any 38, perquè apareix en la documentació sa mare com a viuda interessada en el patrimoni dels fills menors d'edat i s'anomena pels noms els dos fills que llavors té aquella dona. El fill menut figura com a propietari en l'Ajuntament de Vilafranca del Penedès de la masia. I aleshores el que fan Esther Galimán i el Guirà Ferragú és contactar amb aquesta persona, explicar-li que el museu està preparant l'exposició i que està molt interessat en poder anar a visitar la masia i veure què hi ha. No vos faig tots els detalls, el cas és que finalment algunes persones, Josep Maria Montserrat, el Guirà Ferragú i alguna persona més, aconsegueixen anar allà i trobar que hi ha moltes coses. Perdoneu, després de fer l'exposició, me vaig donar compte, si no és voluntari, em vaig donar compte de la fotografia aquesta, vull dir, perquè això són diaris, perquè no tenen aquestes coses, i em vaig donar compte de que no era tallat, però naturalment és algú que disputa la presidència de no sé què a algun altre. Però bueno, aquí era sobretot per mostrar-vos algunes de les coses que hi havia a la Bleda. Evidentment, una de les coses més importants que a partir de l'estiu del 2013 es rescata són un nombre gran, més de 200 de volums de la biblioteca, que realment acompleixen el somni de pensar que era una de les millors biblioteques científiques de l'època. Perquè moltes vegades, quan Josep Maria Montserrat i jo feien el catàleg, deien, mira, té quatre obres del Clusius, per exemple, el Clusius és un dels botànics dels LSG fonamentals, no? Charles de Leclus. Té quatre obres del Clusius, però no té Benispanias, que és, el Clusius fa un viatge d'exploració per Espanya i Portugal i publica una obra amb la flora ibèrica del segle XVI. No? I tenien el Salvador altres obres del Clusius i no tenia el Perispania. O per exemple, té altres obres del Bowie i no té el Pinas del Bowie, que és el gran botànic, diguem, del segle XVI. Si Clusius és del XVI, doncs el Bowie és del XVI. No? O només té una obra de Linneu. Saps? Aquestes coses que dius, falten coses, o aquesta gent, o la biblioteca, però no. Vull dir, entre eixes més de 200 de volums, pràcticament està tot allò que havien trobat a faltar, estava, i naturalment formava part de la Biblioteca del Salvador. Per tant, una de les coses que realment li donen molta importància a allò que s'ha trobat en la Bleda en 2013, són els llibres, no? Però també moltes altres coses, perquè de terra esfilada pues, teníem el calaix dels mobles, no? I teníem un calaix preciós que està a l'exposició, molt, molt bonic, i que ja li donava gran importància a aquesta part de la col·lecció, però és que de terra esfilada van trobar moltes més allà en la Bleda, no? I algunes altres pedres, minerals, en fi. Això era el que hi havia, no? A les golfes. Algunes dels llibres i dels documents tal com estaven, dels pots de vidre
l'ou aquest, i les pomones. Les pomones són unes representacions amb materials diversos de fruits. Els fruits, els col·leccionistes d'aquella època, els fruits òbviament no es podien conservar, perquè si els conservaven o bé es podrien, evidentment, o si es conservaven amb tècniques en les quals se conserven altres coses, com per exemple en pots, amb flascons d'alcohol, etc., es perd una cosa fonamental que és el color, en fi, i determinades característiques. La solució dels col·leccionistes de l'època va ser crear aquest artifici que ells anomenaven pomona, que era la de la creació amb materials diversos, cera, porcellana, ceràmica, guix, cartró, de reproduccions a tamany natural, a escala 1:1, i amb el color més natural possible, tota la producció, diguem, de fruits d'un determinat territori. El Salvador, sobretot el Lluís el Salvador i Soler, l'últim de la nissaga, sabien documentalment que tenia una cosa que s'anomenava pomona espanyola, on estaven representats 4 o 5 centenars de fruits diversos que es donaven en la península ibèrica llavors. No? Això, en el 38, no havia vingut ni una sola peça d'aquestes i això es considerava completament perdut. No? En canvi, en el 2013 van aparèixer les pomones. També sabien que n'hi havia monedes i medalles i que aquesta gent havia col·leccionat durant segles i durant generacions monedes i medalles, de monedes i medalles no quedava res. Naturalment, com era una part fàcilment comercialitzable, sempre havíem atribuït que allò, pues, la família ho havia anat venent o comerciant. Bé, almenys hem trobat el suport de les medalles i de les monedes, no? amb la seva numeració, és a dir, que tot això en algun moment ha estat ple. Ara bueno, sabem més o menys que estava i que fins al trasllat a la Bleda havia estat perquè els contenidors estaven. Bé, i aleshores el que calia fer era multiplicar encara més els esforços de restauració. Perquè clar, ja hi havia molta gent implicada en restaurar el contingut dels calaixos, com heu vist abans, i els pots i aquestes coses que ja teníem des de l'any 38, però és que en l'estiu del 2013 apareixen centenars de noves peces que cal restaurar. Això és una fotografia de la restauració de... Jo crec que aquesta és la mà de Carina? No és la teua? No. Unes mames, hi ha un atlas fabulós, un atlas de cartografia europea fabulós en la col·lecció. Bueno, se restauren moltes coses. Les pomones se restauren també, i els pots, naturalment, es netegen i es restauren. Se multipliquen i se condensen des de l'estiu del 2013 i inauguraren en maig del 2014. Això va permetre col·locar ja algunes peces en l'exposició i va permetre també donar-li durant tots aquests mesos en què l'exposició ja ha estat oberta, la col·lecció ha anat creixent i hem anat aprenent molt sobre la col·lecció perquè la gent, fins que han durat els contractes, en alguns casos, pues, el treball ha continuat i esperem que pugui continuar en el futur. Bé, els flascons i se netegen i se troben. I, naturalment, el treball d'inventari de catalogació continua i continua amb les noves peces incorporades en l'estiu. Aquesta fotografia m'agrada especialment, perquè vull dir, jo la trobo impressionant. La fotografia de la restauració, una part de la restauració de les pomones, ja vegeu amb quanta cura, però després el resultat estètic de la fotografia a mi m'agrada especialment. Bé, i també arribem a la qüestió dels documents. Abans de deixar la qüestió de les peces, jo tenia anotades aquí algunes xifres, sí, d'inventari de catalogació. En aquests moments hi ha una base de dades, a banda de la base de dades de l'herbari, que
té 4.900 registres, hi ha una base de dades de la, del, amb l'inventari de les peces de la col·lecció, a banda del, dels plecs de l'herbari, que en aquest moment té 4.496 registres, és a dir, en total estem vorejant ja els 10.000 registres d'objectes. De moment, 3.663 eren de l'adquisició de 1938, i de moment, vora 600 centenars, sí, han estat de l'adquisició de 2013 i continua creixent. No? De manera imminent, no sé exactament quan, perquè és una cosa que no, no depèn de mi, òbviament, jo no estic implicat, es presentarà públicament la memòria de tots aquests treballs, a banda de que s'està preparant, dirigit per Eulàlia Garcia Franquesa, un monogràfic de la publicació de treballs del Museu de Ciències Naturals amb la tasca dels revisors, perquè clar, cadascuna de les, dels ítems de la col·lecció està tenint revisors especialistes en aquella matèria, vull dir, els pots de farmàcia i de matèria mèdica té la seva revisora, la malacologia té la seva revisor, paleontologia, líquens, algues, fongs, naturalment herbari, cadascun dels revisors, esperem que puga oferir uns resultats en aquest monogràfic de treballs del Museu de Ciències Naturals. I ara voldria, com a historiador, pues, parlar-vos una miqueta de la part que teòricament haurem de fer els historiadors, no? O fonamentalment els historiadors, però no només els historiadors. Que és tot el material documental, que ja n'hi havia de documents portats en el 38, fonamentalment alguns manuscrits importantíssims, el del viatge d'Espanya a Portugal és un d'ells, però tant la pesca va publicar l'any 87 per el Museu de Marítim, o les cartes, no? I la correspondència del Salvador. Però clar, en l'estiu del 2013, allà, en la Bleda, el que hi havia una quantitat enorme de documentació i de nous documents. N'hi ha més cartes, i cartes molt importants, a científics molt destacats del segle XVII i XVIII que encara no coneixíem i que completen o ajudaran a completar molt el mapa de les relacions científiques de la família en el seu moment, direm, més internacional. Però a banda d'això hi ha nous manuscrits molt interessants i nous documents molt interessants. Vos he portat simplement tres exemples del que s'ha pogut esbrinar o del que jo fins ara, fins que no després he tingut altres ocupacions, pues, alguns documents que he anat mirant i llegint gràcies a el treball que estan fent les persones que directament estan treballant allí, especialment Trinitat Romera, però també Carina Barros, el propi Camarasa, treballant en la documentació. Bé, jo tres o quatre vegades que he anat allí a molestar una miqueta i a me deixar enfusar, bueno, vaig trobar tres coses importants, o que jo crec que són molt importants des del punt de vista històric per a la col·lecció. Una d'elles va ser aquest model d'arbre genealògic que algú de la família Salvador en algun moment va dissenyar. I això ho vam trobar quan estàvem tractant de dissenyar com faríem nosaltres l'arbre genealògic per l'exposició, i el que vam fer va ser copiar el Salvador i dissenyar l'arbre genealògic inspirats en el propi arbre genealògic que ells havien fet amb alguns datos, sobretot dels elements femenins de la família, que no sabíem ni que no coneixíem. La visibilitat de les dones històrica és grandíssima, en el segle X i en el segle XVIII encara més gran. D'algunes dones de la família Salvador sabien els noms, d'altres simplement cinc filles, i no teníem ni el nom, no? Bueno, en aquest arbre genealògic apareixen alguns protagonistes femenins importants, però després apareixen dos protagonistes masculins, no de la família, però sí el fuster Llorenç Casadevall, amb alguns rebuts i algunes factures presentades a Josep Salvador. I això és molt important perquè no teníem cap indici de qui era o qui podia haver estat l'autor del mobiliari. El mobiliari sabem que s'encarga en temps de Josep Salvador i Riera,
estem parlant de la meitat del segle XVIII, dels anys 50 del segle XVIII. Però ara tenim una factura, i a lo millor apareix alguna més, datada en 1760, sobre unes obres, unes reparacions i unes coses que el fuster Llorenç Casadevall ha fet per a Josep Salvador. És a dir, tenim ja almenys un nom per seguir una pista i que no siga ell també el fuster autor dels mobles. Però també tenim un Alois Arran o Asullo o Asuf, encara no hem descifrat ben bé, 1753, estem en els anys de fabricació, diguem, de redecoració del gabinet, de la modelació del gabinet que avui coneixem, d'un pintor de vidres i vidres. No? I això és molt interessant també, perquè ens fa pensar que, clar, nosaltres hem tingut els mobles, però en aquella rebotiga del carrer Ample hi havia també vidres i vidreres amb color i treballades, no? Perquè aquest és un vidrer i un pintor de vidres. Per tant, per primera vegada tenim uns noms i unes proves documentals per acostar-nos a el món artesanal i artístic que a la Barcelona de la meitat del segle XVIII va produir aquesta joia artística que és el gabinet. No? Això és simplement un exemple de les moltes coses que hi ha en aquesta documentació nova. Però a més tenim un nou manuscrit, esta vegada escrit en llatí i no en català, els manuscrits sobre el viatge d'Espanya i Portugal de 1716 i 17, que és el viatge, com ja he dit, que fa Joan Salvador i Riera acompanyant els germans Jussier per tota la península ibèrica. Teníem el manuscrit en català. No? I ara apareix un interessantíssim manuscrit en llatí on Joan Salvador i Riera anota la part més botànica del seu viatge. El viatge que tenien pràcticament és un diari pràcticament escrit a correcuita en anotacions de vegades molt petites sobre on hem dormit, si hem dormit malament o no, si ens han cobrat massa diners, si feia molt de fred o si feia neu o si no sé què. No? O a les moltíssimes esglésies que es dediquen a visitar cada vegada que paren en una ciutat. No? Hi ha algunes informacions de caire científic i alguna anotació botànica molt interessant, però molt de passada. No? Ara, en aquest nou manuscrit, el que tenim és part per part i etapa per etapa les plantes que han anat recollint tant el Jussier, per la col·lecció del Jussier, els que tenen l'encàrrec d'anar replegant flora ibèrica i dur-se-la a les col·leccions reials franceses. El que passa és que el Joan Salvador de Riera va arreglant per a ell i per a la seva herbari i la seva col·lecció. I ara tenim aquesta joia, ja dic, i és simptomàtic que això estiga en llatí, no? I les petites identificacions fetes sobre la marxa de les plantes en llatí. Hi ha alguns comentaris. Aquest és la primera pàgina perquè és el principi del viatge de Barcelona a Martorell. El primer dia triguen, des de que surten del carrer Ample, un dia sencer per arribar a estar el viatge de Martorell. Bé, han aparegut altres coses gràcies a la col·laboració de la gent. Aquí, un dels fruits de Saladoniana i de la certa repercussió que hem aconseguit donar-li en alguns mitjans i tal, ha fet que espontàniament determinada gent vinga amb documentació. No? I aquesta és una part que m'agradaria exposar-vos i contar-vos perquè crec que és un bon fruit i esperem que a més doni més coses. No? Hi ha una persona que es diu Albert Hill, no és Albert Gil, perquè és d'origen anglès i és Albert Gil, que viu a Sant Joan d'Espí i que ha trobat i ha adquirit uns vidres fotogràfics de principis del segle XX, 1905, crec, no, 1908, 1908, que l'Albert Gil ens va fer arribar aquestes platges fotogràfiques de la masia de Sant Joan d'Espí
en 1908, probablement en el moment on hi ha un canvi, no dintre de la branca familiar que s'havia quedat amb la propietat. Són unes fotografies interessants, molt interessants, i sobretot que ens donen alguna pista per a continuar investigant en el propi Ajuntament de Sant Joan d'Espí com es va desenvolupar la història d'aquest indret, propietat del Salvador, però com sabeu molt important des del punt de vista científic, perquè és on tenien, a banda d'aquells propietats de terres que les feia introduir, diguem, aquí és on tenien el seu botànic des del punt de vista científic realment interessant, no? I on feien les seues experiments d'aclimatació, on posen en pràctica les seues coneixences de jardineria, etc. Bé, però també hi ha persones de l'Associació de Veïns del Clot, per exemple, i voldria citar els seus noms, perquè Antonio Gascón i Cristina Paricio, que van anar a la Trinitat Prunera a dir-li que bueno, havien trobat que les famoses cases del Clot, ells estan molt interessats, sabeu que això s'han salvat aquestes cases per el propi moviment veïnal, no? I ara estan en un estat de restauració molt interessant i prou decent, no? Allà al costat de la Meridiana. Ells, investigant la història de les cases del Clot, naturalment es troben amb que els propietaris d'aquesta part del Clot i els propietaris que després decideixen una part de les terres de conreu dedicar-les a edificar unes cases són la família Salvador. I han trobat moltíssima documentació, naturalment, referida només a aquesta propietat i a les cases del Clot, però que directament vinculen als Salvador, aquí veieu Joaquim Salvador, i ofereix una altra part interessant de l'activitat de la nissaga en la ciutat, que és la part de propietaris, la part de gestors econòmics i d'empresaris i propietaris agrícoles de la Barcelona, del Pla de Barcelona i, naturalment, del Penedès i de les terres també del Baix Llobregat. Hi ha molta documentació sobre determinades propietats en Sant Feliu i en Sant Boi, etc. Bé, i també nova documentació sobre l'hortícola. L'últim del Salvador, José Salvador i Soler, té la propietat d'aquesta parcel·la d'acà, que és, això són els bastions de la muralla de Barcelona, en la part on està aquí l'ascensor del carrer Pelai en plaça Catalunya. Sabeu que quan es va fer l'ascensor del carrer Pelai per baixar als ferrocarrils de la Generalitat, va aparèixer se sabia que estava, unes restes d'aquesta punta de bastió de la muralla. Per tant, aquesta propietat és, si penseu, des del Triangle, i abans estació del ferrocarril de Sarrià, fins a Balmes amb universitat. I aquesta és la propietat de l'hortícola, un lloc que és realment una finca agronòmica, d'experimentació agronòmica que té Salvador i Soler, en el fora muralla de la ciutat de Barcelona. I una altra persona, sabent que estàvem interessats en això, ens fa arribar una fotografia on es veu l'hortícola. Aquesta fotografia està feta des del campanar de Santa Maria del Pi, mirant cap a plaça Catalunya. I això, aquests arbres d'aquí, és l'hortícola. O sigui, penseu que això és l'església de Betlem, no? I el lateral de l'església de Betlem, quan encara no estava edificada, vull dir, aquí està obert el carrer Fortuny, Pintor Fortuny i tot això. Este és el lateral de la Rambla últim de Canaletes, el tronc de muralla que encara queda acá, això del ferrocarril i la finca de l'hortícola. Bé, jo és una imatge, us confesse, que em va arribar fa 3 setmanes de la mà d'una persona que simplement havia sentit parlar en una altra xerrada, en una no sé què, d'aquestes qüestions. O sigui, espontàniament s'està produint algo que, des del meu punt de vista, és molt, molt interessant i que contribueix a fomentar
aquesta idea que vos deia de el treball cooperatiu, no? Hi ha gent que està interessada en això i que fa aquestes aportacions. Afortunadament, amb la tribu Prunera hi ha uns criteris seriosos i professionals de tractar aquesta documentació. La pròpia Prunera ha anat als arxius dels protocols notarials. Aquesta és una altra que tenim, un deute pendent amb el Salvador que tenim els historiadors. Hem d'anar a protocols notarials, perquè tenim pocs documents notarials, sobretot de les transmissions de propietat, dels moments de les herències, no? Això és fonamental, bueno, per a moltes coses jo ara, cada vegada que parlo d'herències i d'això, no vull anar-me a l'actualitat. De l'època de Salvador i de la mitjana de Salvador. I els possibles conflictes d'herència genera molta documentació, genera documentació notarial molt interessant, de la qual encara estem mancats de recerca. Hi ha que anar al meravellós arxiu de protocols notarials de Barcelona i continuar treballant. Trinitat Prunera ja ha fet alguns descobriments importants. Bé, i ara alguns treballs en marxa, com ara una tesi doctoral del Xavier Ullet, que ha treballat en el museu com a monitor i que ara està molt interessat en fer una tesi doctoral. La idea inicial és agafar aquest llibre de visites, que els que heu vist en l'exposició veureu que és la peça que tanca l'exposició, no? És el llibre de visites de quan el museu ja està obert al públic en el carrer Ample, entre l'any 31 i l'any 49, hi ha una ocasió després, però l'últim del Salvador mor en el 54, l'últim tram d'història del museu, obert ja a la ciutat, té un llibre de visites amb les anotacions que deixen els visitants. No? Això és un estudi que des del punt de vista històric jo crec que és molt important i esperem que la tesi del Xavier Ullet ens doni una certa llum, no només de la qüestió dels Salvador i del seu llibre, sinó del fenomen de visites i visitants en aquesta època, al principi del segle XIX, no tan sols en Barcelona, sinó en altres llocs, perquè afortunadament hi ha estudis sobre les visites, no sé, al Museu Geològic de la Geological Society de Londres, per exemple, d'aquest mateix període. Quin tipus de gent visitava, quin tipus de gent deixava anotat alguna cosa en el llibre, no? Podem fer un estudi comparat dels públics d'aquest que continuem repetint sempre el primer museu de la ciutat. Sabem alguna cosa dels propietaris, però tenim una joia per acostar-nos directament als públics d'aquell museu. Bé, i seguint amb aquest és l'últim que tenia, seguint amb les qüestions d'estímul a la cooperació i al treball espontani de la gent, amb Salvadoriana hem posat en marxa també aquest projecte de Vitrina Curiosa. Vitrina Curiosa vol que estimular a que la gent que col·lecciona coses o que la gent que li sorprèn en el seu passeig per Barcelona o per on siga algun element fonamental que li fa pensar en els gabinets de curiositats, que li fa pensar en els museus de ciències naturals, que li fa pensar en les col·leccions naturalistes que cadascú hem tingut o que algú de la família ha tingut, o que li fa pensar en aquella, no sé, rabosa empallada que tenia l'avi damunt del televisor, o qualsevol altra cosa que li fa venir en ment la història aquesta dels gabinets de curiositats, bueno, puja una fotografia i un petit text explicant-ho, no? I adjudica una sèrie d'etiquetes que en un formulari molt simple pues hem tractat d'estimular, una sèrie d'etiquetes mínimament taxonòmiques, és a dir, animalia, vegetalia, mineralia, per exemple, o artificialia, si és una qüestió artesanal o feta a mà. I bueno, tractem de que això, a través de la xarxa, estiga viu, no? De moment, bueno, tenim moltes coses, algunes d'elles molt interessants. Tenim gent, per exemple, de Mèxic, o de Roma, o de Holanda, que ha enviat coses. En canvi, d'altres més locals, pues, encara estem esperant alguna col·laboració. Però més tard o més d'hora, jo crec que aquí acabarem fent o reunint un cert gabinet de curiositats naturals, encara que siga a nivell fotogràfic i amb aquests petits textos,
i crec que és un projecte que té algun futur i que sobretot incideix en aquesta voluntat cooperativa i també d'obrir-se al públic en general. No? Això no es pot fer renunciar a tot el treball científic que n'hi ha per davant. Jo torno a insistir en que crec que és necessari mantindre l'esforç pressupostari per mantindre els contractes i mantindre el treball de restauració, inventari, catalogació i revisió de despeses. Una vegada tot això estigui més o menys acabat, la capacitat multiplicatòria de la quantitat de treballs científics que es podran fer serà molt més gran, i aquí podrem abordar també aquesta altra qüestió d'internacionalitzar d'una manera més rigorosa i més ambiciosa el treball que hem fet fins ara. I res més, jo ara el que voldria és la vostra intervenció, si voleu comentar alguna cosa o dir alguna cosa. Perdoneu si m'he allargat massa. Moltes gràcies, José. En tot cas, ens ha semblat molt, molt interessant. Molt diferent també de les altres seminaris. La mitja sí, molt diferent, però molt, molt interessant. Aquestes noves troballes, les noves troballes, he trobat apassionant. Imagino que quan ho vau trobar també va ser molt apassionant. O quan ho aneu trobant, per exemple. Sí, sí. És una de les avantatges d'aquesta feina, no? La veritat és que ho fa molt apassionant. I no sé si ara hi ha qüestions, preguntes, i si no, passarem a veure la connexió. Hi ha alguna pregunta? Maria de la Gran, ja. Sí. Hola. Hola. Jo tinc dues preguntes. Una potser ja ho has dit al principi, perquè jo lamento haver arribat tard, tenia classe, no he pogut arribar abans, i m'hauria agradat veure tota la primera part que has presentat de la part de l'any 38 i tot això, però evidentment anava sospitant, i això ja ho havíeu anat dient molt, que efectivament hi havia d'haver més coses, les heu trobades, i heu arribat a esbrinar per què l'any 38 no es va recollir tot, és a dir, simplement perquè potser la família que tenia la bleda no ho volia deixar tot i si resistia va amagar alguna cosa, perquè no hi havia prou transports, ho heu esbrinat? El que diu la documentació, en un determinat moment... Ho sé jo, per manifestació del responsable, que va ser la mateixa persona, sí. Que per qui es va definir la segona part, em va confessar ell que en el període d'expropiació ell mateix les nits a treure llibres i objectes per impedir que fossin robats, com l'expressió pròpia. Ell mateix tenia 6 anys, llavors? No, tenien de vida una mica més, però no gaire més, perquè ara en té 93, i si en té 93 l'any 38 en tenia 14 o 15. Ah, bé, llavors. Però si has pensat raonable per fer això. Sí, sí. I per tant, sa mare vídua sentia que havia de rescabalar. I va tenir l'encert de portar-se llibres molt importants. Va ser de triar en el poc estona que devia tenir a estona. Perquè el Polo es queixava. Tenia també el germà gran, no sé si estaria o no. No sé, el germà gran el va ajudar. En tot cas, aquesta persona s'ho atribuïa com a mèrit personal. Jo el que anava a dir és una cosa que per suposar Montserrat sap també perfectament. En la documentació el que sí que n'hi ha és un comentari sobre el fet de que quan arriben allí els Mossos d'Esquadra i els encarregats del museu, la vídua expressa el desig de que li deixen conservar els llibres de devoció. I diu, els llibres de devoció i de religió, això no els interessa a vostès i vull deixar-lo. I n'hi ha un d'això explícit de que se li deixa que tinga aquests llibres. I els pobones. I aleshores, clar, vull dir, també, certament, la gent que va allà, aquest tipus de literatura, no? Però, tot i així, és sorprenent, pensava que ho havia pagat, però què? Tot i així, és sorprenent que els llibres que han aparegut ara, no n'hi ha una gran producció de llibres de devoció. Hi ha alguns, i
encara ella ho sap bé, hi ha alguns llibres religiosos, cosa que realment no hi havia pràcticament ningú en el catàleg de la biblioteca que teníem des de l'any 38, però no és ni molt menys una part significativa d'aquests 200 i pico volums. La part significativa d'aquests 200 i pico volums és de tema científic, clar. I després una segona part de la pregunta, una segona pregunta vinculada també amb això, el 38 ara i el futur. Això es va oficialment expropiar, els expropiadors, Foni, que era al davant, això ens deia que era per salvaguardar, evidentment, algú interpretava robar, evidentment, tot això sempre va així. Bé, ara això, evidentment, Foni, que ho preveia per a l'Institut Botànic, que ell mateix havia creat, evidentment, però que en aquell moment estava en un estat de destret total per la guerra, com ho estava la universitat i tot el que fos. I llavors, ara jo he sentit a dir que aquesta col·lecció marxarà de l'Institut Botànic. Llavors, jo pregunto què se'n sap i què se'n pensa, si és que ho voleu dir. Bueno, jo el que sé és el que algun responsable polític continua repetint com si fos una letania de la seva opinió personal, no? Però certament no hi ha en aquests moments cap decisió en aquest sentit, i en el moment hipotètic en què allò es puga posar seriosament damunt de la taula i no frivolament en tuits o en coses així, siga qui siga en aquest moment el responsable de la part política, d'una de les parts polítiques, que és l'Ajuntament de Barcelona, en fi, el que caldrà és sentar-se amb els experts i amb gent que posa criteris de rendibilitat científica i de seriositat científica i de conservació i de condicions de treball i de més damunt de la taula per a debatre aquesta qüestió. De moment, el que sí que és cert és que a on millor està i on s'ha fet una inversió molt considerable per a que estiga i que estiga en unes condicions òptimes, no tan sols de conservació, sinó d'accessibilitat per als investigadors i per als científics, és aquí, és a l'Institut Botànic de Barcelona. Voler canviar aquest status quo? Ningú es nega en principi, encara que de manera prendre decisions precipitades seria un error, no tan sols polític, sinó un error científic. L'argument de que aquí dalt és més fàcil, més difícil que la gent vinga o no vinga, és un argument. Hi ha altres coses damunt de la taula. Jo personalment i molta altra gent ja vam dissenyar aquesta exposició pensant en que alguns elements d'aquesta exposició temporal tenen una voluntat de permanència i que són aquests elements els que podrien perfectament acostar, i ara dic acostar des del punt de vista físic, acostar a altre indret de la ciutat, i que des del meu punt de vista hauria de ser el Parc de la Ciutadella, i els edificis històrics relacionats amb les ciències naturals que hi ha al Parc de la Ciutadella, però per això s'ha fet un esforç econòmic important i s'han gastat uns diners públics en fer una rèplica que des del meu punt de vista és realment molt efectiva i està molt ben feta, per a poder instal·lar una explicació de... Tenim també, i s'ha fet una inversió gran en l'audiovisual de presentació i de contextualització històrica de l'inici, hi ha moltes coses que es poden oferir en altres indrets de la ciutat sense cometre, des del meu punt de vista, l'error de precipitadament tractar de traslladar una cosa que està molt ben instal·lada aquí i que aquí, a més, està amb una cosa indispensable que qualsevol gent que sap alguna cosa de patrimoni científic té en el cap, que és la unitat de tota la col·lecció. Perquè, evidentment, els herbaris d'aquí no es podran moure, perquè moure els herbaris, això... Clar, és que això forma part també d'alguna manera en tuit, tu pots dir moltes coses, però la realitat, la gent, si te poses seriosament, doncs de vegades als polítics hi ha que assessorar-los, no? I explicar-los les coses. No? I els herbaris no se n'aniran d'aquí mai, perquè abans els demanen el herbari, i això seria una breixeria en la premsa, però en el pillor. I per tant, bueno, la unitat científica de la col·lecció és, jo crec, que indestriable. I, en canvi, es poden fer perfectament moltes altres intervencions per les quals
es dona a conèixer la col·lecció i s'acosta a la contemplació del públic determinades coses de la col·lecció. En aquest punt m'agradaria afegir un parell de coses. Una va en el foc que es dona per la conferència, i un aspecte que jo no volia... Bueno, intentaré explicar-me. És el fet que s'hagi declarat la col·lecció bé d'interès cultural. Jo no vaig tenir especial interès fer papers en aquest sentit per una raó molt clara, i és que el propi Institut Botànic, amb les col·leccions cada any, feia una declaració del contingut com es fa ara, perquè som un museu oficial de la Generalitat, reconegut per la Generalitat de Catalunya, per tant, com es pot singularitzar com a bé, però també s'ho hauria pogut fer de la RAC, també és un bé, des del meu punt de vista, d'interès cultural, tan gran o més que la col·lecció es vol. I en canvi, no, com a director de l'Institut Botànic que he sigut durant molts anys, no he tingut especial interès en singularitzar una part entenent que tot forma part d'un conjunt. I des d'aquesta perspectiva és important que conegueu, i si no que ho conegueu, no s'ha explicat massa, però crec que en tot cas sou hereus en la mesura que treballeu aquí, de que tot aquest edifici, el seu disseny està absolutament condicionat al fet que la col·lecció Salvador fos visible al públic sense restriccions, que és el que s'ha passat avui. Restriccions n'hi haurà sempre en quant a l'accés físic als materials, però que es pugui veure a través d'un vidre, això ha condicionat absolutament tot el distribució de l'edifici i condiciona avui l'ús que podem fer de la sala polivalent. Per tant, ha representat sacrificis per molts, sacrificis que es pot veure com un sacrifici o com un virtut. Normalment tot té aquest doble vessant. Per tant, crec que valia la pena aportar aquesta consideració de que l'Institut Botànic, si té una cosa virtuosa, en té moltes, però en té una particularment important, i és que fa que Barcelona sigui en algun aspecte capital cultural comparable a les grans capitals europees. Per què? Perquè almenys en la disciplina botànica té totes les col·leccions generades mai en la seva història estan juntes. I això és una cosa irrepetible. I tindríem tots plegats bastanta responsabilitat en el fet de tolerar-se massa facilitat, desmembrar el que ens ha costat tant de gaudir. Això jo ho tinc claríssim. Ara, això no vol dir que no participi en el discurs, a més no l'entenc, el discurs que diu l'administració, home, és que aquí costa que la gent ho vegi. Estem fent esforç, estem fent publicitat, i certament costa que la gent pugi a Montjuïc. No és només causa nostra, és causa de Montjuïc en el seu conjunt, i altres factors que podem explicar el fet que la gent pugi poc a Montjuïc. Ara, la solució Martorell. La solució Martorell, això, aquí jo crec que s'ha agafat el rau per les fulles, i això en Pepe ho explicarà millor que jo. El Museu Martorell forma part del llegat Bofill, Bofill va ser? No, del Joan Martorell, i el Bofill va ser la primera col·lecció. En Martorell va fer un llegat a l'Ajuntament de Barcelona amb la finalitat que construís un edifici per ser el primer museu públic que hi ha hagut mai a Barcelona, que és el Museu Martorell. I en aquest sentit, l'Ajuntament jo crec que té l'obligació de continuar preservant l'ús futur d'aquest edifici en tant que museu, sigui on sigui el Museu Blau, o sigui on sigui el Museu de Ciències Naturals, que és el que va tenir la seu inicial en aquest edifici. Per tant, des del museu s'ha intentat trobar una continuïtat, un ús, en aquest edifici, per continuar sent un edifici de museu vinculat al Museu de Ciències Naturals, que és tot el pas que s'ha fet d'intentar fer un projecte, que el PP ha sigut el responsable d'elaborar el guió d'un futur museu en què la història de la ciència sigui la forma d'anar. I en aquest museu es contemplava donar més visibilitat al col·lecció Salvador. I realment se li pot donar molta de visibilitat, perquè aquesta exposició no és una demostració, però aquesta exposició utilitza una part molt petita de la col·lecció Salvador. És a dir, la pròpia col·lecció més extendida pot ocupar tot el Martorell, si es vol, sense inclús deixar que la... A veure, jo el que em sembla que és fonamental és col·laborar amb el Martorell tant com faci falta des de la perspectiva de l'Institut Botànic, però no desmembrar l'Institut Botànic. No permetre que la col·lecció Salvador deixi d'estar sota la tutela científica, que és el que de veritat
està posant de relleu el valor de l'homosexual. Quan la descobrim? Quan l'estudiem científicament? I per què han passat 3 segles que no ho han valorat? I una altra cosa important, que crec que és molt important que tinguem en compte, és que aquesta evolució ha sigut robada 3 vegades. És a dir, tenim molt menys material del que realment hi havia hagut. I la robatori principal va ser a Barcelona abans d'anar a la guerra, que això no ho sabíem. Això s'està començant a documentar en aquests documents que hem vingut. I devia ser un robatori molt gran per la reclamació que es feia i per la valoració que se'n va fer. Se'n devien emportar, no ho sabem exactament, però avui dia, si es troben les denúncies, es podrà saber que reclamava la família com a robat a la col·lecció del valor. I després, estant ja a l'Aleda, va ser robat 2 vegades més, com a mínim. I això després del 38. I encara, en Bolós, es va emportar una part petita del que hi havia a l'Aleda. Jo encara hi he vist armes, que ja no les van reclamar, perquè van considerar que perquè a més a més, com vaig veure, il·legalment no tenia permís per entrar a l'habitació on vaig entrar i vaig veure tot una vegada. Però bueno, allí s'han quedat i va semblar que les armes sabem que hi havia sigut, però no té especial interès que omplim el botànic de la barra. Però allí s'han quedat. Per a l'exposició va demanar la col·lecció fantàstica del propi museu de la ciutat i la polvorera i això que trobareu allí pertany a aquella, és de l'època, però pertany a la col·lecció, ja hi ha en el problema d'això. Sí que és documentat que tenien armes, evidentment, entre altres raons, perquè naturalment, com a bons naturalistes d'aquella època, eren caçadors, no? I caçaven. I de fet, organitzaven les visites d'alguns altres naturalistes a la ciutat de Barcelona, organitzaven caceres, fonamentalment en època d'això, en el delta del Llobregat, però també en altres llocs de caçar. Bé, jo estic fonamentalment, crec que jo he dit el mateix que tu, no? Jo crec que aquesta qüestió, en el moment en què raonem científicament i obrim joc cap a un assessorament expert de la gent que en sap, no crec que aquest debat tingui molt recorregut. És que des del punt de vista científic i des del punt de vista de les potencialitats d'estudi futur de la col·lecció, no hi ha massa discussió possible, no? L'altre està en una altra òrbita. Alguna cosa més? Una curiositat entre aquesta darrera documentació trobada, es va trobar el Botànico Masticón, Catalunya? Com diuen els italians, magari, magari. Això seria realment... No, no s'ha trobat. Com sabeu, bueno, els que no ho sabeu, això, aquesta és una obra que sabem que va elaborar fonamentalment Joan Salvador i Riera i que en realitat és la primera fora científica i seriosa de Catalunya. No? I sabem que tenia aquest títol perquè no tan sols ell en fa esment, sinó que molta altra gent, quan encara estava aquesta obra manuscrita en la col·lecció, en fa esment i la vista. No? Però es va perdre la pista de l'obra i malauradament no apareix en les caixes de la Bleda. Per altra banda, no teníem molta esperança que aparegués ahí perquè les sospites sobre el moment on desapareix i demés són anteriors i, per tant, malauradament només tenim aquest títol en versió llarga i curta perquè com hi ha diversos testimonis, no? Hi ha un testimoni que fa transcriu el títol sencer que ens fa pensar en que tenia realment un valor científic importantíssim, no? Perquè estem parlant de finals del segle XVI i principis del segle XVIII, una obra amb l'ambició de ser la primera flora científica catalana. I després també un comentari sobre el que s'acaba de dir. L'experiència demostra que la política es mou per uns paràmetres, la ciència per uns altres, i en fi,
I tenim un precedent preocupant sobre el que s'ha dit, i és el que ha succeït al Museu Etnològic, on s'ha muntat un museu de les cultures a base de despullar una altra infraestructura existent. Vull dir que això existeix i sí, sí, no, que s'ha d'estar molt a l'aigua. I que de moment, clar, vull dir, però bueno, en abril hi ha reflexions, això vol dir també que els responsables polítics de determinades coses els millors ja no són, no? I que potser aquest pla que en aquests darrers anys ha donat aquestes fruits en una línia, jo crec, com tu, absolutament aberrant, no? Pues el millor es pare en el futur. Perquè també, clar, vull dir, hi ha... A mi el que em fa ser optimista en aquesta qüestió concreta és un poc el que he dit al principi. Aquí hi ha molta gent implicada, gent que s'ha implicat no perquè sigui la seva feina o perquè sigui el seu d'això, sinó que s'ha implicat en la col·lecció i en l'estudi de la col·lecció i la preservació de la col·lecció per compromís cívic. I jo crec que això ha donat una xarxa i una base social a la postura dels experts i dels científics que, esperem que no, però que a l'hora d'haver d'enfrontar-se davant d'una alternativa diferent, crec que hi ha forces que van fins i tot més enllà de l'argumentació científica, perquè aquesta argumentació científica està darrere d'aquesta argumentació científica, hi ha una mobilització gran de gent que ha estat implicada en aquesta tasca de preservació i de donar a conèixer això. I per tant... Una cosa que en el decret de la Generalitat posa ubicat a l'Institut Botànic. No sé si en el text del, sí, del diari... Sí, ha... i també cita Botànic explícitament. És a dir, que aquesta divisió... No hem de caure en el parany de pensar que la divisió vol dir herbaris i que quan se diu col·lecció és tota la resta que no sigui herbari, perquè aquí també es cita l'herbari, és a dir, que el que hem d'argumentar sempre és la unitat sobre això. Clar, la qüestió dipositada en això, bueno, és un redactat, saps? Però jo crec que de tota manera és fonamental la declaració de bé cultural d'interès nacional. Ja sé que en l'agenda d'alguns aquesta declaració és un primer pas per a determinada cosa, però des del meu punt de vista també és un primer pas per a fer força davant de la postura, diguem, que tenim o que tenim els que directament des d'un objectiu científic, des del punt de vista històric o des del punt de vista científic, hem estat treballant en la col·lecció. Això també ens dona força. Una cosa. M'ha cridat l'atenció perquè sembla que hi ha com una mica de silenci, no? Per això, amb la història recent d'aquesta col·lecció, hi ha com un obligat silenci legal o no sé ben bé com, no? Això no sé si ho has explicat, era per preguntar-te com estava la situació aquesta. Perquè, clar, una recerca científica que no es pugui parlar de totes aquestes coses és curiós, no? No, anem a veure. El que hi ha és, després de l'adquisició de l'estiu de 2013, el compromís per part de la institució que ha adquirit això, per l'Ajuntament, de no fer esment de el nom i cognoms de la família. Només n'hi ha això. Només n'hi ha això. Després hi ha un cert comportament o un cert pacte implícit de, en fi, no dedicar-se a donar excessiva publicitat a determinades coses, però des del punt de vista de no hi ha cap tipus de prohibició, es va acordar que, bueno, com que la família no té els cognoms Salvador, i es va acordar que públicament no apareixerien els cognoms de la família actualment propietària de la Bleda, i l'Ajuntament això ho ha respectat. A nosaltres ens transmetem això i ens diguem que públicament en l'exposició, diguem, en lletra impresa en el plafó, doncs no podia constar això, no? Però només n'hi ha aquesta qüestió, no? Lo de més, bueno, ja està
en la interpretació de cadascú. Jo, naturalment, per raons òbvies i sent historiador, no sóc gens partidari d'aquest tipus de prohibicions. Sí que entenc, de tota manera, que una certa voluntat de discreció i de que no ser molestats, diguem, per el soroll possible, sobretot en aquell primer moment d'adquisició de la col·lecció, jo crec que en el moment en què això en el temps s'allargue no hi haurà cap problema, igual que crec que no hi ha cap problema en parlar de qui són i de per què s'ha conservat això, no? Però, bueno, de moment, jo l'únic que et puc dir és l'única qüestió i no em sembla fora de lloc aquesta qüestió, no? De no posar allí noms i cognoms d'unes persones actualment vivien, no? I posar-los en l'exposició, pues és una cosa que es podia perfectament evitar i s'ha evitat i ja està, no? Jo pensava que també la recerca sobre la família, sobre el que li va passar a la família, això estava també combatat. Això no ho pot vetar ningú. Em refereixo als últims anys, no a fa tres segles. No és que estigui vetat. Ara, també és cert que l'interès històric que algunes coses poden tindre és molt menor, no? Però això naturalment no està vetat, no està en la capacitat de ningú vetar-lo, no? Hi ha uns d'això legals, no d'aquesta família ni d'aquest afer concret, sinó de tot en general, de límits de determinada documentació que no es pot fer pública fins transcorreguts un any, però això és una legislació general, no? I de fet jo crec que és impossible posar-li portes al cap, vull dir que aquestes coses s'investiguen. Ara, és cert que molta d'aquestes qüestions no tenen cap interès, diguem, més enllà del que podria ser allò que mon pare deia quan jo estudiava la carrera, no? Que deia, al cap i a la fi, això és com un hola, però de fa molts anys, no? Més enllà d'aquest interès, hi ha algunes coses que no tenen més transcendència, no? Hi ha altres que són interessants, no? I, des de luego, hi ha alguns plets judicials d'èpoques anteriors força interessants perquè han generat una documentació que d'altra manera no tindríem, no? Però, bueno, això ja estem parlant dels anys 20 i dels anys 30, no? El personatge que té interès de la família, que és pràcticament desconegut per vosaltres, en part perquè ja no forma part, no té la formació que té vosaltres, perquè ell és advocat, és al carrer, és Josep Soler, és Salvador i Soler, però té interès perquè, sobretot, si es pogués estudiar la seva relació amb les acadèmies d'agricultura. Ell va estar a la Real Acadèmia de Ciències Socials de Barcelona, però també que alguna relació amb l'Institut de Sant Cinc no devia tenir. Sí, i de l'Institut Industrial, per exemple, és molt interessant això. I que aquest tipus de burgesia catalana de l'època liberal, no? Que té una pota en l'explotació agrària i agronòmica, diguem, moderna o modernitzada, i que té també una pota en ja oberta a interessos industrials, no? És molt interessant. Ell sembla que es fa ressò i es preocupa força de traduir i d'adaptar revistes de divulgació agrícola franceses aquí, això amb la documentació que ha arribat és com es veu, passa a ser estudiant de tant. Però el que s'ha de recordar que una innovació genètica va permetre ensorrar el monopoli del sucre que tenien, que es repartien a Holanda, Anglaterra i Espanya. Aquest mercat del sucre va caure en el moment que l'empresa Lluc Moren va aconseguir fer sucre a partir de la derrama, la remolatxa, i això va generar una enorme activitat econòmica al voltant d'unes quantes plantes que en Salvador ho entén perfectament. I de fet és el que creiem, perquè també la documentació ha arribat, és el venedor de plantes, d'arbres, utilitzats a la ciutat de Barcelona en el moment de la seva expansió. És a dir, ell preveu que la persona tirarà les muralles, que la persona es pendirà, que la persona necessitarà altres. I hauria de comprar 600.000 plantes que els tenia l'Albert. L'Albert és una finca molt gran, la va transformar tota en un viver. Tota l'Albert. Mira, si sabia que derribaria les muralles, que va comprar la parcel·la aquella, que pot ser assenyalat. Empresarial és un personatge molt important.
pregunta. Penseu que l'Institut Botànic pot garantir la conservació de la col·lecció a nivell, diguem-ne, del clima, de la climatització, del control de la humitat ambiental i tot això? Ho comento perquè jo treballo a la casa, no? I a vegades veig que s'hi han esmerçat esforços amb documentalistes, amb estudiar científicament la col·lecció, amb conservació, més amb el que seria l'estudi i la recerca, però sé que hi va haver uns problemes de climatització anteriorment i no sé fins a quin punt també amb la situació actual de retallades de pressupostos el Museu de Ciències o l'Institut Botànic poden garantir o poden fer-se càrrec de la conservació de la col·lecció. Jo no tinc cap dubte sobre això. El problema és que això són coses que sorgeixen i sorgiran fins a l'arribar. Però des del seu començament, no? I la garantia, vull dir, jo que no soc de l'Institut Botànic i que no soc, jo en això tinc absoluta tranquil·litat. Vull dir, de moment no he vist una instal·lació semblant en quant a garantia tècnica de conservació de temperatura, humitat, com la que hi ha aquí. I si hi ha hagut algun problema puntual, s'ha solucionat, entre altres raons, perquè jo crec que el que no ha mancat mai és la capacitat d'intervenció amb dotació pressupostària d'urgència i d'això, sempre des que es va fer aquest edifici fins a l'actualitat, i estic convençut que ho serà en el futur. I per això jo crec que si hi ha que plantejar alguna racionalitat de retallada de no sé què o de fons o de no sé què, el que no hi ha que oblidar mai és la quantitat de diners públics de tots nosaltres que s'han invertit en dotar això d'unes condicions absolutament homologables a l'ideal que es podria pensar des del punt de vista tècnic i museogràfic. I per tant, tot això implica que ja hem fet aquest esforç, ja el tenim fet aquí, no? Tornar-lo a repetir implicaria com a mínim una despesa i una inversió que potser estaria molt millor d'utilitzar-la en arreglar el Martorell, per exemple. Això està, Jaume, que ja està controlat. Només he fet una pregunta. Jo no estic connectant la pregunta al Marc Corell, ni cap desert. Simplement estava veient unes taques de fongs al sostre d'un sistema de climatització que és del mateix edifici que conserva les col·leccions. Es fa mensualment un seguiment de les gràfiques i és constant sempre tant la humitat com la temperatura. I és una maquinària... M'alego, ficava la vida entesa per fer una pregunta. Però bé, si s'ha funcionat fins ara. Per veure ja. Sí, una pregunta. Doncs potser podem treballar.